L'Esbart fa més de 50 anys que fem espectacles de dansa tradicional catalana. Això implica que tenim un cos de dansa, som amateurs, és important tenir aquesta diferència. Som amateurs, per això assagem els dimarts i els dijous de 10 a 12 de la nit, que és quan la gent ja no treballa, però ens regim pels rigors, diguéssim, de l'espectacle. Això implica tècnica, disciplina i la voluntat de ser-hi sempre. Una altra de les línies que nosaltres treballem és més creativa i parteix de, amb el llenguatge de la dansa tradicional catalana, fer un espectacle en el que intentem explicar altres coses que tenen més a veure amb les sensacions de ser català, amb les voluntats, amb la nostra manera de ser, però que s'allunyen una mica més del que serien les danses tradicionals pròpiament. Sardanistes, mesura i disbauxa. L'Esbart ha sigut, és i confio que serà la suma de l'esforç de moltíssima gent que hi ha deixat pràcticament la vida, perquè són moltes les hores que hi han posat i l'esforç. Confio que les noves generacions, i aquesta seria la meva il·lusió i em sembla que la de tots, ens prenguin el relleu i puguin seguir endavant fent un nou Esbart que arribi al segle XXI i tant de bo més.